Compatges TV viatja aquesta setmana fins a una de les bodegues insígnia de l'Alt Empordà, Castell de Peralada. Aquí trobareu tot un seguit d'ofertes que giren entorn al vi i la cultura, com ara el Wine Spa, un hotel, golf i el Festival de Peralada. Però volem endinsar-nos en un vi de finca amb nom propi, Finca Garbet. Hem quedat amb l'enòleg Delfí Sanaüja a Colera, prop de la platja de Garbet, on s'ubica la finca. Sens dubte, el caràcter personal i exclusiu del vi Finca Garbet rau en aquest emplaçament. Aquesta finca, una de les característiques més importants que té són que es veuen molt clarament els 4 elements bàsics de la vida, que és la terra, com es pot veure és una pissarra que dona raïms de molta qualitat, poca quantitat però molta qualitat. Després el sol, és una vinya molt il·luminada, es pot veure allò és el Mediterrani, amb el qual és una vinya que li toca molt el sol tan directament com que el mar reflexa la llum. Després l'aigua, com es pot veure, aquest és un tema també molt important, ja que l'aigua fa de termorregulador, les temperatures diürnes i nocturnes no són molt oscil·lants, amb el qual el raïm madura lentament però progressivament. I finalment el vent, que és un altre factor que aquí en aquesta finca la tramuntana arriba a bufar a pics de 160-170 km per hora i també fa que la planta tingui un caràcter especial, s'estressa una mica més i fa que hi hagi menys quantitat de raïm, ceps menys vigorosos però de molta qualitat. Quines són les varietats que millor s'adapten a aquests 4 elements? Bàsicament el Syrah, que el Finca Garbet majoritàriament està fet amb Syrah, el Cabernet Sauvignon també se'ns està adaptant molt bé a aquesta finca i després la Garnatxa. Són 3 varietats que s'adapten molt bé. També tenim plantat una mica de Merlot i Cabernet Franc, però veiem que no s'adapta tan bé i no té la tipologia del vi de finca que volem fer. La collita del 2001 va ser la primera de Finca Garbet, que va sortir al mercat l'any 2004. Castell de Peralada ha comercialitzat des d'aleshores 3 vins de Garbet. Som a uns 100 metres per damunt del nivell del mar. Remuntem la finca per descobrir que la tecnologia està també al servei de l'agricultura més tradicional. I això que hi tenim aquí, què és? Bé, això és estació meteorològica de Finca Garbet, que la tenim posada en 3 punts, en diferents alçades, a 40 metres, 80 metres i 120 metres sobre el nivell del mar, i amb diferents orientacions, cara nord, cara est, per veure com influencia l'orientació i l'alçada en paràmetres com la velocitat de vent, la direcció de vent, la temperatura, l'humitat, l'humectació de la fulla, la quantitat de llum que li arriba a la planta, i després tenim sensors d'humitat a sota terra per veure la quantitat d'aigua que tens a sota terra i finalment un aparell que es diu dendròmetre que el que fa és mirar la contractació i dilatació del tronc per veure si la planta està evaporant aigua o està absorbint aigua o bé no està fent res, perquè pateix molt i a partir d'aquí apliquem el reg. Això via mòdem, cada 5 minuts ens ho envia l'ordinador i tenim dades des de l'any 2003, cada 5 minuts com es comporta la planta i quines condicions meteorològiques té aquesta finca. Ens traslladem amb en Delfí fins a Peralada, on estem al Finca Garbet. Delfí, els 4 elements que hem vist a la vinya aquí són presents, a la copa també hi són reflectits. Sí, realment es reflexen amb aquesta copa de vi, aquesta mineralitat de la terra, aquesta calidesa del sol, aquesta concentració de la tramuntana i finalment també aquesta amabilitat de l'aigua. I sobretot el que és important també que ho reflexa l'ampolla de vi, que aquí a la càpsula es veuen unes ratlles negres que volen dir les terrasses de Finca Garbet, ja que Garbet està plantat amb terrasses, així amb unes escales. Després l'etiqueta és de color blau, aquesta part superior amb unes onades que representa el mar i l'aigua. I finalment els altres 2 elements, que és el sol, amb aquest símbol d'aquí, i fregat per la tramuntana, com és el fort vent que tenim en aquella finca, de tal manera que l'etiqueta expressa el que és la terra, el que és l'aigua, el sol i el vent.
i és una ampolla que a més va numerada manualment, i aquest cas és l'ampolla 1944 de les 3.832 ampolles que hem fet amb aquesta collita, de tal manera que és una actualització i una personalitat de cada ampolla, no? El que compra una ampolla doncs té aquesta artesania de numerar les etiquetes una per una manualment. Es tracta doncs d'una exclusivitat, d'una cosa molt selectiva, molt única. Sí, el garbet és una selecció molt important dels millors raïms de la finca, perquè es passa a recollir manualment i amb caixes de 20 quilos, llavors passa per una cinta de selecció a la bodega, en fem com a 17 o 18 dipòsits de vins diferents de garbet i només un dipòsit o màxim 2 van a finca garbet, amb el qual és un vi que és la selecció de la selecció de la selecció dels raïms de garbet. I no tots els anys surt al mercat, si un any per qualitat o per personalitat veiem que no té l'estil de garbet o la qualitat, doncs no el traiem al mercat, com va ser l'any de 2002 que no vam fer finca garbet. És un vi que refresca molt la boca, tot i que és molt càlid i molt mediterrani, aquestes notes, com molt bé deies, d'eucaliptus i mentolats, doncs li donen molta frescor i molta acidesa a la boca, i això és important perquè el vi no es faci pesat, no? Sinó que tingui un bon equilibri entre alcohol i acidesa. Aquest és l'argument que tu utilitzaries a l'hora de cata, però davant d'un client perquè comprés aquest producte, tu com li vendries aquest producte? Bé, aquest producte, primer que està provant un producte exclusiu de molt poques ampolles, molt mimat, molt seleccionat, intentant ser un referent aquí a l'Empordà i, si és possible, doncs, que pugui ser un dels bons vins d'Espanya, i sobretot que se'l prengui pensant que és un vi que el que vol expressar és sobretot la terra, el clima i l'Empordà, no? Aquest terreny tan bonic com és l'Empordà, de tal manera que si vol provar una cosa exclusiva i molt empordanesa i una mica de gamma alta, doncs podria provar el Finca Garbet. Podem dir el preu d'aquesta ampolla? Sí, no hi ha problema, es pot trobar a les botigues, de tal manera que és un vi que està al voltant de 100 euros en una botiga i que el que esperem és que la gent en gaudeixi. Jo sempre dic que el preu és important en un vi perquè no ens en podem amagar, però jo crec que és important la relació preu-plaer. No perquè valgui 100 euros doncs hi ha d'haver-hi cap inconvenient, el que és important és que per aquell preu tu tinguis un plaer, ja valgui 4 euros l'ampolla o en valgui 200, no? I llavors podem entendre que és un vi de molt poques ampolles, molt limitat, molt seleccionat, i per això doncs posem aquest preu al mercat. Continuem la nostra ruta fent una parada a la botiga de Castell de Peralada per conèixer els altres productes del celler, alguns dels quals estan directament relacionats amb el Festival de Peralada. Aquí a Peralada els festivals de música també són coneguts arreu i vosaltres feu etiquetes commemoratives a cadascun d'aquests festivals. Sí, en diem vins d'homenatge, que qualsevol homenatge que s'ha de fer amb alguna cosa interessant, doncs fem vins, i sobretot el més important és el del Festival de Castell de Peralada, com podem veure aquí, que és un vi que es fa cada any amb l'etiqueta del Festival de Música Internacional de Peralada que es fa a l'estiu. I per què s'escull, per exemple, en aquest cas, el Reserva Especial 2005? Sempre intentem que sigui un vi de gamma alta, que sigui un vi de molta qualitat, de molta personalitat, perquè la gent que compri un vi i hagi assistit al festival doncs es prengui un vi d'alta qualitat de Peralada. A més, a Finca Garbet, Castell de Peralada, elabora altres vins de finca,
com el Finca Malaveïna, el Finca Espolla i el Finca La Garriga, tots ells provinents de finques i sols diferents i, per tant, amb personalitats úniques. Després tenim vins una mica més de gamma bàsica, més coneguts pel volum d'ampolles que fem, com poden ser el Tres Finques, que és un vi que està fet bàsicament amb Garnatxa i Carinyena, que són les dues varietats típiques d'aquí de l'Empordà, i ajudades amb una mica de Cabernet i Merlot. I després de gamma una mica més alta, d'una gamma mitja, tindríem els Cinc Finques, que com diu el nom procedeix de raïm, una mica de raïm de cada una de les 5 finques que té Castell de Peralada. Aquest és un tipus reserva i el de baix, el Tres Finques, és un tipus criança. Aquest té 2 anys fins que el traiem al mercat i el Cinc Finques té 3 anys. I després, per acabar, a Peralada, que ens agrada molt el tema d'investigació, doncs cada any traiem al mercat un vi que es diu Ex-Ex, que vol dir experiència excepcional, que són investigacions que fem i que si realment el vi té molta qualitat i hi ha una història tècnica i d'investigació que explicar, doncs el traiem al mercat amb un número correlatiu. El primer va ser l'1 i actualment estem comercialitzant el 7, i que també no es tornarà a fer mai més aquell vi perquè és una prova i si surt bé l'extrapolem a la bodega més gran i si no, doncs és una prova que hem provat i a veure què tal surt. Delfí, moltes gràcies per ensenyar-nos Peralada, per ensenyar-nos aquests vins de finca tan valuosos, per estar tot aquest temps amb nosaltres i haver après tant al teu costat. Moltes gràcies i quan vulgueu tornar, això és casa vostra.